Ja? Bé, ens trobem amb aquesta secció, prenem cafè i avui tenim Amparo i en Miguel, que han sigut presidents de Junta Local Fallera, i estem així per a que ens conteu un poc com heu viscut els vostres anys com a presidents i també per parlar un poc de la situació actual de la Junta Local Fallera. Si vos sembla, en primer lloc, Miguel, que ens comentes com va estar el fet de que fores president de Junta Local Fallera. Bueno, pues el fet va ser que en la primera reunió que tinguérem quan Vicent Ramon va eixir com a senyor alcalde de la ciutat, Vicent Ramon em digué que jo tenia que ser el regidor de Falles. Jo, Falles no, serà de festes. No, de Falles. Tinguérem ahí el d'això. Amparo va ser en el seu moment la regidora de festes quan vaig ser el president de Falles, i la veritat és que va ser una experiència molt bona. Vaig gaudir molt i Amparo la vaig tornar un poc boja perquè la portava loca, però va estar molt entretet, va estar molt divertit, vaig fer molts amics, vaig tindre la sort de conèixer tots els casals del Ximesí, compartir amb molta gent experiències. I tu, Amparo, com va ser la teva experiència com a presidenta de la ciutat? Jo la meva experiència, el llistó estava molt alt, el senyor Milen me l'havia deixat molt alt, però bueno, l'experiència va ser molt bona. Ja n'hi havia canvis fets, molts canvis fets, nosaltres intentarem no millorar aquests canvis, sinó incloure alguna cosa més, i la veritat és que per meu jo crec que ho vaig tindre fàcil. Miguel, en el teu cas, fores el que trencares un poc al que estàvem acostumats del que era la Junta Local Fallera del Ximesí, entrares amb molts canvis, noves propostes, i jo crec que també reberes moltes crítiques. Al meu pareixer, jo crec que els canvis que tu introduïres eren necessaris per a una Junta Local Fallera com la del Ximesí, amb una festa que anava creixent, on anaven augmentat el nombre de falles. Com visqueres tu el tindre aquestes veus en contra de les teues propostes o del quixer de Junta Local Fallera? En normalitat, realment a ningú li agrada tindre detractors ni crítiques, però és cert que és el que jo penso, que si estàs en una posició com ixa, en un lloc com regidor o president de Junta Local Fallera, tens que assumir i saps que tot el que fas va tindre gent a favor, gent en contra. Això és normal en el ser humà. Tots critiquem, tots donen la nostra opinió, i ahir el que tens que fer és pensar si el que has fet val la pena o no, però una vegada està fet. Tu pots tenir unes idees, tens un equip que te va recolzar i te va ajudar a dur-les avant, aquestes idees, però després n'hi ha que fer una valoració. No perquè una persona diga, no, és que això... No, anem a veure com va resultar, si és positiu o no. De totes maneres, inclús si és positiu, hi ha gent que pot pensar que siguis zero, això és normal. Vale, i bueno, ara trencant un poc el tema de lo que heu viscut i de lo que no heu viscut, ja que hem arribat al que tu introduïs canvis i tal, penseu que la Junta Local, en este cas, és un organisme per a servir, ajudar, coordinar, o que pot arribar a manar de les falles? A veure, jo el que considero és que la Junta Local té que coordinar i en part pot manar, però tampoc té que entrar dins dels estatuts de cada falla. Cada falla té les seues coses organitzades i normalitzades dins de cada falla. Això és intocable, la manera en què poden decidir, la manera en què poden fer un acte com la presentació, sempre i quan es mantingui un protocol i que no li afecta a la Junta Local, a la Falla Major, al president. Entonces, partint d'ahí, bueno, n'hi ha que posar-se d'acord i la falla arriba hasta un puesto, la Junta Local arriba hasta un altre puesto i ja està. Però això és algo que tenen que decidir en Junta Local i els presidents. Tenen que parlar i ja està. Per això tenen dos delegats cada falla per que puguen mostrar el que té la falla, portar-ho a la Junta Local i de la Junta Local a les falles. I les falles tenen uns estatuts i la Junta Local té un estatut. Jo és que crec que n'hi ha, és l'opinió meva també, que
segur que n'hi ha molta gent que per aquesta entrevista no estarà gens d'acord, però és el que pense, no? És cert que les falles sempre van estar ahí, i jo crec que la Junta local, si no és per les falles, no existiria. I en canvi, unes falles sense Junta local sí que podrien existir, i de fet n'hi ha pobles que n'hi ha falles i no n'hi ha Junta local. Jo crec que així en este poble n'hi ha vegades que molta gent pensa que la Junta local sí que està per damunt de les falles i que sí que la seva funció és o manar o per decret dir el que se té que fer, no? Però també estic d'acord un poc amb Miguel en el que diu que sempre i quan no entre dins de lo que és l'àmbit de cada falla. Entenc que la Junta local fallera tinga que coordinar una cabalgata del ninot, una ofrena de flors, una nit de la cremà, però d'ahí a dir el que tenen que fer les falles pues, també és una cosa totalment diferent. Correcte, però sí que és cert que, per exemple, el que són les juntes locals en part fan, baix el meu punt de vista, fan un poquet més gran el que és la festa. Per què? Perquè si no quedaria sols una festa de carrer. La Junta local és la que organitza, la que proposa... La part institucional. La part institucional, no? Perquè d'una manera... Si no, el que te dic, jo crec que quedaria sols en una festa de carrer i poc més. No se podria anar més enllà. Bueno, i ara, este any, n'hi ha hagut un canvi en diferència als anys que vosaltres fóreu presidents de Junta local i ha sigut la desvinculació de l'Ajuntament, o sigui, de la Junta local en aquest cas, en l'Ajuntament. Què opineu d'aquesta desvinculació? Jo, per la meva part, sempre he pensat que la Junta local devia anar a lligar a l'Ajuntament. Hasta ara, jo la veritat no ho he viscut molt, però no, bueno, se pot veure com funciona. Però pense que el respaldo de l'Ajuntament és molt important, més monetàriament que d'una altra manera, perquè jo sé que l'Ajuntament està darrere, però monetàriament l'Ajuntament, si la Junta local té un pressupost, d'aquest pressupost no se'n pot eixir. I si està vinculat a l'Ajuntament és diferent. Jo crec que ahir hem patinat un poquet, però bueno. Sí, se pot... jo considero lo que diu Amparo, me pareix que hauria d'estar, crec que més vinculat a l'Ajuntament, ja que la fallera major al Xemesí, podríem dir que és la festera al Xemesí, podríem dir d'alguna manera, però també, bueno, és el que hem dit antes, no? Tenir les nostres opinions, podem pensar que no és bo i pot ser molt interessant, no? És una nova... Hasta que no passi un any o dos no sabem com pot nova funcionar. opció. Sí que és de veres que, clar, hi ha falta, no? Perquè ara tenen que buscar per altres puestos de patrocinadors, tal, que també és interessant, perquè realment la gent que ara estiga a la Junta local és la gent que desitja estar i que té ganes de treballar. Entonces, pot ser bo, també. No vol dir que tot sigui roïn. A veurem, sí que és de veres que ara al principi hi ha falta igual de pressupost perquè l'Ajuntament a Sònia, tal, però sempre ajudava, per dir d'alguna manera, un poquet més, no? Ara tenen que mirar-se ells, tenen que treure aquests diners fent un llibret, igual va un poquet en detriment de la festa, en fer menys coses o menys jugadores, però jo crec que poden seguir avant i bueno, ja veurem, i el que dic, jo crec que la gent que estigui a la Junta local sí que va treballar i de fet tinc constància que la gent que està a la Junta local està treballant. Ens agrada més o menys coses que s'hagin dit, que s'hagin fet fins ara, però estan treballant. Jo, si puc dir una cosa, sí, jo crec clar. que un fallo des que jo tenia és que la gent sí que treballava, però moltes coses les feia jo. No de... Necessitats de respaldo. Claro, no dia, pues no, jo ho arreglaré, pues jo... I perquè també estava Roberto, claro. Roberto ha sigut una peça, jo m'imagino que quan estava Miguel igual, una peça fonamental de la Junta local. Això ho tinc superclar. I moltes coses, si no haguera estat Roberto... Sí, no. Esteu parlant del tema dels dos representants per cada falla, que se suposa que si estan ahí estan per ganes de treballar. No sé com ho visgueu vosaltres, però sí que n'hi ha moltes veus que diuen que n'hi ha molta falla que envia a Junta local el que no volen als seus casals. No sé com ho visgueu vosaltres, si pot ser també per culpa vostra el voler abarcar massa per ser el president de Junta local i ser també, en el vostre cas, regidor de l'Ajuntament,
el intentar solventar alguns problemes i no delegar, o que les altres persones tampoc se volien agarrar aquesta responsabilitat de poder fer diferents coses i que la faena, en el teu cas que has dit Amparo, que moltes coses les fes tu. Sí. Pot ser també siga perquè la gent no se tira avant i estava molt bé el agarrar les flors el dia de l'ofrena i poco Yo más. el que veig és que la qüestió no és que les falles s'envien a lo que no volen en la seva casa, això no s'eixina. Això no s'eixina perquè tot faller és precis en la seva casa. El que passa que és un lloc que la gent va o anava mig obligar. Claro, també té que estar conscienciat a lo que va. Correcte. No és anar a soles com a delegat o vocal de la seva falla, sinó que si volem que una festa funcione i n'hi ha que tallar carrers, i n'hi ha que organitzar, i n'hi ha que posar flors, i n'hi ha que llevar flors, i balles, i no balles, i acompanyar a la fallera, i arreplegar les xiquetes de cor, i acompanyar-les, i pues, són coses que la gent diu preferir estar en el seu casal. Entonces, el que ha dit abans, ara la gent que està és perquè vol. Independentment que crec, no sé exactament ara com està funcionant, perquè estic un poc desvinculat i no sé ara com està funcionant, però suposa que tenen els seus dos vocals, les falles igualment, Sí, sí. i tindrà pues, serà una junta local oberta i que cadascú que vulgui participar accedirà a la junta, parlarà amb el president, oye, que vull participar, vull dur el llibret, vull dur la Sí, no, ara tenen càrrecs també dins de la Junta correcte, local. protocol, secretariat, i ja pues, serà gent més voluntària i que tinga ganes de La fer feina més més feina, repartida. més repartida. La feina més repartida. Antigament, pues, probablement Amparo i jo ens trobàvem en la situació de que era una altra manera de fer, que és el que jo dic, que eren vocals, aleshores la gent anava per informar a la falla i treballava en la falla, es van canviar unes quantes coses, però probablement, igual, encara que tingueren gent que volia treballar a Manta, pues, igual encara es quedaren curts i no prenguem aquesta decisió, que és el que dic, pot ser bona, pot ser... Per part meva, jo crec que per part meva va ser un xicot de falla. A mi no donar més participació, no delegarem més gent, Sí, no delegar. que ho haurem pogut fer perfectament. Mhm. Ho haurem pogut fer perfectament. És de veres. I sí que pense que, perquè moltes vegades he tingut que, en el meu cas, eixir al davant i dir als presidents, anem a veure. Els presidents són de les falles, però la gent que està a la Junta Local és de les nostres falles, són Són tots... dos membres de les nostres falles i quan estan ahí és perquè nosaltres tenim confiança en ell. Una cosa que tu portes a la Junta Local algo que la teua falla ha dit i ho trasladen, si se té que votar, no me pareix mal, me pareix molt bé. Que tinguin que tornar a fer una altra reunió dilluns perquè ells ho han traslladat a la falla ho ha comentat i ha dit, pues nosaltres sí, nosaltres no. I moltes vegades, no m'enfada, però he tingut algun rifirraf en algun president perquè, no sé, la Junta Local no és que la Junta Local som tots. La Junta Local no és la Junta Local. La Junta Local som tots perquè els membres de la Junta Local són els nostres, de les falles. Això és el que sí que tira jo de menys un poquet... No, ara que estàvem parlant dels presidents, el que volia dir és en quin lloc penseu que queden els presidents? Vull dir, els presidents, òbviament, manen, no, és el cap d'una falla, no? Però al fi i al cap també és en Junta el que elegeix a aquests dos representants. Entonces, en quin lloc cregueu que dins de la Junta Local queden tots els presidents de les 10 falles de la XMC? El president és el cap visible i moltes vegades les reunions se fan en presidents perquè són coses més delicades o més... o el president és el que decideix per tots, se pot dir, entonces els presidents parlen els presidents. Però, clar, cada vegada que se fan reunions no tenen que estar els presidents, perquè jo crec que ells porten a gent de confiança seva allí per... Ja està, per això dic que el cap visible és el president, però... Sí,